escogí este posgrado porque siempre he tenido esta dualidad. Bueno, yo tengo background en biología, o sea, científico, y siempre he tenido como una espinita el periodismo y el estudiar algo más de letras, ¿no? Como se dice. Entonces me parecía la fusión perfecta de saber comunicar la ciencia, saber transmitirla, y no sé, tenía muchas ganas de aprender esto y juntar como estos dos mundos que siempre han sido mis inquietudes. Aquest postgrau et dona una visió de tot el que et pots trobar a la pràctica professional de la comunicació científica, en què no només escriuràs o només llegiràs, sinó que hauràs de produir o com a mínim coordinar la producció de material audiovisual o de noves tecnologies, i això et dona aquesta visió més àmplia perquè estiguis preparat per enfrontar-te amb tot el que et trobaràs quan et dediquis a comunicar o divulgar la ciència. Estoy aprendiendo sobre todo a comunicar la ciencia desde diferentes puntos, o sea, que la comunicación de la ciencia tiene un público muy amplio al que se puede llegar no solo a través de una comunicación institucional o a través de las noticias, sino también a través de contar historias o a través de un formato más visual o a través de normalizar la ciencia en nuestro día a día. La metodologia del postgrau està basada en aprendre fent. O sigui, els alumnes que s'inscriuen treballen molt en el sentit que totes les classes són participatives, se'ls demana que facin treballs en les pròpies sessions i també tenen treballs per fer després de les sessions. O sigui, han de gravar un podcast, han d'escriure un article, han de fer una nota de premsa, han de fer un guió de YouTube, han de portar xarxes socials, fer un blog, o sigui, tot això ho han de fer. Perquè creiem que realment quan fas les coses és quan t'adones de les coses que necessites per fer-les bé. També es basa molt en l'avaluació entre iguals, o sigui, els treballs tu els fas i després tres companys t'avaluen el teu treball i tu avalues el treball de tres companys. I d'aquesta manera també hi ha l'aprenentatge entre iguals, a més del feedback o del retorn que et dona el cada professor o els coordinadors.